Ara tenim un problema perquè el micro de la càmera GoPro no funciona correctament i no sentirem a ningú. Ho sento. Aquí tenim un exemple d'un ancoratge descollat de la paret. Més exemples. Altres que no estan descollats, però que estan en mal estat. El port de Barrossa acaba el camí de les Pardes, però encara que sembli a prop, encara queda hores de camí. Mireu, un isard o un mufló, muntanya avall. Aquí amb l'herba, Marta, que aquí sí que hi ha caiguda. Uau! Déu-n'hi-do aquí, Aquí potser no fa tant de llullo perquè no hi ha molta caiguda. És flanquejar unes tarteres.
A veure, vés a mirar, anem a mirar ja. Oh, això passa per dalt, eh? Per dalt. Puh! Pues no sé si és per aquí. Vaig a mirar, Marta. Sí, sí, sembla que sí. Sí, perquè em sembla que està trepitjat. Pots pujar bé? Per aquí no, no va millor? No, no. Molt bé. Vinga. Veus que està trepitjat? Mira. Aquí. Els passos equipats. Aquest cable està fet una merda. Però bueno, vinga. Vigila, Marta. Que aquí hi ha caiguda, eh? Agafa't, agafa't. Encara que no serveixi de res. Els que fem el camí de les Pardes som jo i la Marta. L'Anna farà la Vall de Barrossa, ens esperarà al prop del port de Barrossa i de tant en tant connectarem amb el walkie o la ràdio. Marta, el telèfon guardat. Cuideu aquí, eh? Yeah. Aquest és el tercer tram, no? Equipat. Aquest que... passarem ara. Vigila aquí, Marta. Segueix cap allà, no? Cap allà. Allà hi ha la fita. Sí. Molt bé. Déu-n'hi-do, eh? Eo, m'escoltes? Ja estem arribant a PR. Molt bé, vinga, que ja esteu aquí. Va, que us mereixeu una bona pizza. On ets tu? Que estàs al costat d'un Ibó petitet? No, encara no he arribat a baix. A veure, aixeca't i mou-te, em sembla que et veig. Estic aixecada, carinyo. A veure, tira cap amunt. Em veus? Home, tira més metres cap amunt. Em sembla que ja et veig. Ai, no sé, no la veig. Allà. Ah, no?
Tira cap avall. Oi, què passa? No sé, no la veig. Allà. Em veus? Sí, em sembla que sí que et veig. A veure, tira de pressa corrents cap avall. Mira, guapo. No sé, no... Sí, ah, sí que veu. Va de negre, no? Sí. Ah, sí. Digue-li que la veiem. Sí, em sembla que t'hem vist, ah, eh? Ah, crec que sí. A veure, aixequeu les mans. No ens pots veure perquè estem a l'ombra. Bueno, venim cap allà, eh? Vale. Mira la gavatxa. Hòstia. Molt bé. Una vegada hem arribat al sender pirinenc, no hem pujat fins al port, sinó que hem baixat en direcció a la vall de Barrosa. Mirem de veure el temps, les pomes verdes i aquest cel desert, la ciutat dels errors, que avui és com un bosc tot ple de menta. Només veig un fanal i tres ocells a la branca d'un bar. Simplement no és dilluns, 10 de desembre no es refreda mai. De moment, seurem aquí, veurem passar... Bueno, estem aquí per parlar de com va anar el Camí de les Pardes. Ara, aquí, aquí hi ha els protagonistes. La protagonista. Bueno, tu també vas... Jo, però jo el Camí de les Pardes no el vaig fer. Tu també vas formar part de... Tu també vas formar part del Camí de les Pardes, que eres la part logística, que ens vas esperant... Sí. El... Ens vas esperant al port de Barrosa, bueno, a l'any de Barrosa. A veure, Marta. Ella és la Marta, però... què va semblar per tu el Camí de les Pardes? Pues la veritat és que va ser una experiència molt xula de fer. Va ser el camí que va ser molt divertit perquè no era un camí molt senzill i pues, aquesta era la gràcia, no? Va ser guapo, no? Va ser de risc, no? De risc? Sí, sí que hi havia risc perquè són dues trams que... Havia caigut, a més a més, allà els trams equipats, que estaven molt deteriorats, estaven molt tancats, no? Jo he de dir que si arribo a veure aquests passos equipats, la Marta no hagués anat a fer aquest camí, perquè clar, és que el camí sortia a les guies, com a camí, i a les guies que tu anaves als punts d'informació et posaven el Camí de les Pardes. Si jo arribo a saber que era aquest camí, la Marta no va. Bueno, en definitiva, va ser és un camí per provar, per experimentar. Però s'hauria d'arreglar. S'hauria d'arreglar. Hauríem d'invertir una miqueta en arreglar aquest camí, que és molt maco, i que la gent pogués anar amb seguretat. Ara, bueno, podem dir que a partir d'ara hi haurà una altra aventura, no? Que és el Collegó, el Collegó. I seriós? Per la? Ja veuràs. Per la Gran Llobregat. De què? La Pedra Forca. Ah! El Collegó Inferior a la Gran Diagonal. Ah. Bueno, dona-li like. Subscriu-te. I subscriu-te.